No cal parlar quan ja està tot dit. I escriu: diu el meu llibre, si no vol l'ànima lliure, no respon ningú que no sigui del seu llinatge. Així com un noble no es dignaria a contestar un bastard que el reptés a barallar-s'hi, així mateix qui repta una ànima com aquesta no la troba. I els seus enemics no obtenen resposta.